aquest any hi ha junta nova, gent molt trempada, i és clar, com entra gent nova, doncs hi ha noves idees i s'ha modificat el pessebre. Hi haurà escenes en moviment i escenes quietes. Les escenes en moviment seran les típiques catalanes i, el, i prou. I bueno, hi ha algun soldat també romà, que sí, a baix, que faran... Sí, que faran... Bueno, intentarem ampliar una miqueta amb alguns quadres nous. El que volem és convidar a tota la gent de la Garrotxa i de les Rodalies que ens vingui a veure, perquè no veurà el pessebre de cada any, sinó que veurà realment, com diu la Vireta, a quadres nous, val? I llavors també aprofitarem doncs, que tota la quitxalla doncs, que pugui aprofitar aquesta diada tan entranyable de casa nostra per poder entregar la carta als Reis Mags. Val? I els de... obsequiarà a tots, amb tota la mainada. I els obsequiarem a tota la mainada, evidentment, tindran un petit obsequi. Val? I llavors, a banda, també aprofito aquesta ocasió. Per què? Perquè tota la gent de la Garrotxa que vulgui participar en aquest fet realment tan nostre de Catalunya, els convidem a participar com a figurants. O sigui que si algú realment vol participar, no hi ha problema, tenim un escenari molt bonic, molt natural, molt de casa nostra, molt gran, i tothom hi té cabuda. Vale? Inclús ens agradaria trobar un voluntari per una escena molt típica, com és el tema del caganer. O sigui que si tenim alguna persona realment que li fa gràcia, des d'aquí el convidem a que pugui participar. D'acord? Sí. També la novetat serà que al mercat donaran petits tasts de moltes coses. Això és una sorpresa, és sí. Una sorpresa que tenim preparada, ja que tenim una plaça major molt entranyable, molt gran i tal, i molt bonica, doncs aquí, com diu l'Albireta, estem preparant una novetat que no es havia fet mai dintre el que és la plaça major i, com molt bé comentàvem, tindran un petit tastet i de més. Val? Però això ho deixem una miqueta a l'aire sí, perquè sigui novetat. Sí, val? I perquè sigui novetat. Sorpresa. Sí, eh? Sí, sí. O sigui que us esperem a tots el dia 25 i 26 a les 7 de la tarda. Sí, eh? Insisteixo, i a més, tota la comarca esteu convidats. A qui vulgui participar com a figurant, pot trucar a l'Ajuntament, li prendrem nota i encantats de que tots col·laboreu amb aquest aconteixement, doncs, com és la Diada de Nadal. Sí. Eh? És una cosa nostra de Catalunya i hem d'intentar no deixar-ho perdre, perquè, és clar, com que hi ha molta feina, la gent se'n cansa, però, bueno, gràcies a Déu, l'Ajuntament hi col·labora molt. I després, doncs, també ja tinc aquesta junta que s'ha posat amb ànimos i així, a veure si ho podem tirar endavant. I repeteixo, és una cosa nostra de Catalunya, el pessebre, i hem d'intentar que es vagi fent cada any, i intentant millorar-la, Vicenç, fins ara nosaltres, hem estat dos o tres anys. Nosaltres, realment, per nosaltres no quedarà. Estem molt agraïts per la participació i tota la col·laboració que hi està havent per tot el poble de Santa Pau. Evidentment, com fa que l'hem recuperat? 3, 4 anys. Aquest serà el quart, val? I amb aquests 4 anys doncs, realment hem tingut molta col·laboració i això realment ens dona ànimos a tirar-ho tot endavant i que cada any, darrer any, tinguem noves escenes amb la qual la gent doncs, pugui lluir d'aquesta diada.